Ai, la por que em fa estimar-te. Estem aquí amb la Núria Duran, una veïna de Nou Barris, que ha tret el seu últim disc ara al maig. I, bueno, ens vols explicar una miqueta com vas començar amb el tema de la música? Sí, jo vaig començar la música als 15 anys amb un grup que es deia Nameless, també d'aquí de la Prospe, arrel d'actuar com a diverses actuacions a l'escola i que ens demanessin com cantar sempre. Llavors vam estar amb aquest grup uns anys, després vaig seguir com el camí en solitari el 2019 i ara estic aquí. I, bueno, una miqueta, com va ser això d'agafar un instrument, no?, per primera vegada? O com vas començar tenies alguna afició? Vas dir, vull tocar la guitarra perquè... Sí, jo des de sempre havia escrit com moltes històries, havia escrit obres de teatre, com coses sempre molt creatives. A casa meva també s'ha escoltat sempre molta música i recordo que va haver un dia en el que el meu pare em va ensenyar que tenia una guitarra guardada de quan ell era petit i llavors recordo que amb el meu germà vam començar com a tocar la guitarra i intentar aprendre per nosaltres mateixes. Sí que és cert que ell a les 2 setmanes ho va deixar i jo vaig decidir continuar i per això tot és autodidacta, però sempre com tot des de casa i molt ben acompanyada. Clar que sí, al final és el millor. Sí. I has tocat en alguna entitat del barri, en alguna festa major, en alguna... Sí, tinc la sort de que la Prospe, que és el meu barri, és un barri molt musical que sempre aposta per formacions d'aquí i sí que porto tota la vida tocant al casal de barri de la Prospe, al casal de joves també he tocat diversos cops, a la festa major de la Prosperitat també recordo que hi vaig tocar i sí, és tot un privilegi tenir un barri així. Home, i tant. Un barri molt associatiu, no? Sí, total. Creus que la teva música t'ha servit perquè la gent heteronormativa i neurotípica pugui entendre millor com et sents a l'hora d'expressar els teus sentiments? Sí, crec que de totes maneres el meu públic objectiu mai serà la gent heteronormativa perquè també hi ha molta gent molt tancada. Llavors jo crec que sempre el públic amb el que més connectaré és la gent que més s'assembla a mi, que al final és el que passa. I sí que tinc l'esperança, com a mínim, de poder canviar algunes mentalitats molt tancades i poder obrir una mica un circuit tan tancat com és la música, en el meu cas catalana, que al final és sempre algo com molt hermètic i molt basat en la heteronorma. Sí. Creus que el fet de declarar-te obertament queer o autista ha fet que que la gent escolti la teva música i es senti identificada? Sí, crec que hi ha molta manca de referents. Sempre els primers referents que se'n venen al cap acostumaran a ser homes, tots heterosexuals i segurament neurotípics, i crec que és important la presència de figures més dissidents dins del panorama musical. Llavors jo em vaig trobar que jo això m'identifico com a persona queer i em van diagnosticar amb autisme no fa gaire i jo mirava els meus referents i no m'hi trobava enlloc, o sigui, no veia ningú que s'assemblés a mi o que parlés de les coses que a mi m'afectaven. I llavors, en un moment de falta total de referents, vaig decidir ser jo aquest referent per la gent que em pugui escoltar. Sí. I com vas arribar aquí? Doncs amb molta força de voluntat. Crec que al final fa molta por declarar-se obertament part d'un col·lectiu minoritari, però al final també creant la teva xarxa de suport i creant com una mica de vincles amb gent que estigui dins dels mateixos col·lectius que tu, també com que t'ajuda a entrar dins d'això. Que guai. Molt bé. I tens algun projecte a curt termini, a llarg termini? Com et veus en el futur? Sí, ara estem preparant música nova perquè això que has comentat abans, vam treure un disc al maig d'aquest any, llavors estem ara fent música nova ja de cara a l'any vinent i sí que sortiran al gener-febrer un parell de col·laboracions que estem preparant i ja de cara al març sí que sortirà música nova com de Núria Duran del projecte i ens fa molta il·lusió. També estem en un moment de pausa de concerts per centrar-nos en producció a tope
Llavors, fins al març sí que és cert que no farem concerts amb tot el projecte i em fa il·lusió també aquest moment de pausa i de treball més intern, que de vegades la indústria com que va molt ràpid i et reclama tota l'estona com música nova i resultats i cal parar i prendre's el temps. També estàs en un altre projecte ara, no? En el de les germanes o les cosines del Sona Nou, no? Sí. I amb l'Eloi Duran. Sí. Sí, o sigui, tinc la sort i la desgràcia de dedicar-me només a la música i al món de l'art. Llavors, viure només de la música és impossible ara mateix a Catalunya i m'atreviria a dir que a Espanya. Llavors, has de buscar altres maneres de poder treballar i guanyar-te la vida. Llavors, jo tinc la sort que també m'agrada molt la comunicació i m'agrada molt crear continguts per xarxes i sí que amb l'Eloi vam començar fent contingut per la revista Enderrock, pel concurs Sona Nou en el que nosaltres vam passar i ens van oferir l'oportunitat de tenir un podcast d'entrevistar gent emergent i aquí estem ara fent això. És un podcast setmanal? Sí, és un podcast setmanal que surt cada dilluns a les plataformes d'Enderrock i cada setmana entrevistem a una persona diferent que hagi passat pel concurs Sona Nou. Llavors, fins ara estan sortint artistes que van passar la nostra edició, la del 2023, i a partir del gener començaran a sortir artistes que han passat en aquesta última, el 2024. I com us vau conèixer amb l'Eloi en el Sona Nou? Sí, amb l'Eloi, ens vam conèixer abans perquè vam coincidir crec que en un concert o en una fira o en alguna cosa així com sempre relacionat amb la música. I llavors ens va fer molta gràcia dir-nos igual, llavors com que vam connectar a través d'això i ja al veure que ens havien seleccionat a les dues pel Sona Nou va ser obvi que seríem superamigues i ja des del primer concert del Sona Nou vam anar juntes a tot i fins la final que vam arribar les dues, sí. Molt bé. Ens vols explicar alguna cosa més? Alguna cosa interessant del districte, per exemple, que és l'última notícia que has llegit del districte? De música o...? Sí, o de qualsevol altre tema. Com a notícia interessant crec que... Clar, no sé quan sortirà això, però sí que dissabte hi ha la manifestació en contra de la pujada dels lloguers. Llavors, com que crec que és important reivindicar també això des de la música, que tenim un altaveu molt gran i fa falta gent que parli com d'aquestes injustícies. Llavors crec que la meva màxima ara mateix és posar tot el focus en això. Molt bé. I quina va ser la teva experiència en el Sona Nou? Doncs molt positiva. Sí que és cert que és un concurs molt llarg i que dura des del març, que et diuen que t'han seleccionat fins al novembre en el cas d'arribar a la final. Llavors són molts mesos, són moltes proves i requereix de molta força mental, però vaig tenir la sort d'estar acompanyada pel Marc Esteve, que és el meu músic, també amb l'Eloi Duran, vam fer molta pinya. Llavors al final vas creant una petita comunitat allà dins que fa que tot sigui més fàcil. Un teixit, no? Clar, sí. Doncs ens acomiadem de la Núria, moltes gràcies per l'entrevista i esperem poder-te sentir pel barri a prop. I tant, merci per pel districte. Moltes gràcies. Sempre caic